Mariano Mera i Besteiro, que és una persona honesta, pensen, bueno, intentem, com a mínim, evitar les represàlies. A veure si podem fer una pau negociada amb aquests tios. Mire usted, le demos las vueltas que le demos, el golpe de Casado fue una traición a la resistencia republicana. Y fue una traición porque toda persona con un dedo de frente sabía que no había paz honrosa con el franquismo. El que no hi ha dret que la revolta de Casado costi 2.000 morts republicans de tots, és a dir, uns i els altres s'afusellen. Això és el que és impresentable. Un acto de ese tipo es una traición y mi padre, pues estaba ahí. Cuando nos pronunciamos a favor de la reconciliación nacional, yo me reconcilié con mi padre, pero nunca ni él ni yo entramos en explicaciones de aquel acontecimiento. La primera víctima del triomf de la revolució va ser precisament la revolució. La guerra es va perdre i la van guanyar els feixistes perquè la república es va autoderrotar. No va saber-se organitzar prou bé per defensar-se. Pero la guerra la gana fundamentalmente Franco por la intervención de las potencias del eje en favor de la causa franquista y la retracción de las potencias democráticas. Un dels problemes d'aquest moment és que en aquests últims anys a Espanya s'estan fent reviure una sèrie de vells mites que havien estat molt preponderants durant el franquisme i això s'ha de considerar un pas enrere. Esos pájaros que hacen ese revisionismo y que atribuyen al movimiento de octubre del 34 y por consiguiente a la Comuna Asturiana y a la sublevación de la Generalitat el comienzo de la guerra, se olvidan deliberadamente de que en agosto del 32 ya se había sublevado Sanjurjo. Haurien de fer un esforç d'enfocament més laic, més crític i més de reconeixement dels propis errors del bàndol republicà. Perquè si no ens estem autoenganyant, no estem dient les coses tal com realment probablement van ser. Hermanos, defiende tu idea de la tiranía, que tu vida sea